Òmnium Cultural, amb un jurat format per Salvador Alegret, Laura Borràs, Margarida Casacoberta, Pilar Garcia, Ramon Pla, Damià Pons, Joaquim Maria Puyal, Josep Maria Roig i Vicenç Villatoro, valorant la qualitat i significació del conjunt de l'obra literària, la projecció internacional i la fidelitat a la llengua, la cultura i el país, ha decidit atorgar el 42è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a la persona de Jaume Cabré i Febrer. Moltíssimes gràcies, amics. Entre tots heu aconseguit fer-me estovar molt, moltíssim, més del que em pensava. Moltíssimes gràcies a les persones que han contribuït a fer aquest acte tan sumament agradable, almenys tal com l'he vist jo. Moltíssimes gràcies. Tornaré a donar-vos les gràcies d'aquí una estoneta. Les obres d'art són soledats infinites. Sols l'amor pot copsar-les, va escriure Rainer Maria Rilke. És que l'art es fa des de l'interior de l'individu. L'art demana solitud, silenci, reflexió i honestedat. Quan parlo d'honestedat, en art no em refereixo al preu de venda dels quadres del pintor, sinó a les decisions que l'artista pren. Són honestes si sorgeixen de la necessitat interior de la persona i no responen a la moda o al dictat dels que indiquen com has de somiar. L'obra d'art no apareix gràcies a una fórmula màgica ni tampoc no neix de les millors de les intencions. Sorgeix de la sinceritat personal i com més sincera és l'obra d'art, en més inevitable es transforma. Te n'adones quan et sembla que creixes com a artista. Quan ets jove i comences a escriure, potser no saps per què ho fas, però saps que no pots deixar de fer-ho. I a més tens una necessitat imperiosa de donar-te a conèixer, perquè ser jove també vol dir voler menjar-se el món. Tens pressa per rosegar-ne els ossos. I com que tens pressa et precipites. A poc, a còpia de mastegots, t'adones que d'allò que has escrit només pots rellegir-ne sense recança els textos que han sorgit gratuïtament, perquè només tu ho has volgut o perquè t'han vingut donats. La literatura es concreta en l'escriptura. La literatura és un art que com a material fa servir la paraula. I ara us diré una sàvia obvietat. Una novel·la són paraules. Ho deia Mercè Rodoreda i no em canso de repetir-ho. Una novel·la són paraules. Aquest és el secret, la joia, la màgia de la literatura i reivindico aquesta oportunitat, ara que us tinc segrestats aquí, per parlar-vos d'aquest miracle. Que comença amb la lectura. Quan un text et commou, quan una història llegida arrela dins teu, quan un poema ben dit t'enrampa, quan vius amb els personatges d'una novel·la com si fossin vells coneguts, estàs tastant el poder transformador de l'art. Tu passes a ser tu més aquesta lectura. Jo no sóc el mateix després de Proust, de Tolstoi o de Foix. M'he transformat en un altre. És el que ens passa d'una manera més directa i inexplicable quan sentim música, per exemple avui. O és també aquella bufetada que et suposa veure un Bosch o un Edvard Munch davant teu, sense barreres. En el moment que decideixes explorar l'escriptura, esperonat pel plaer i l'enriquiment proporcionat per la lectura, t'adones que el camí és molt llarg. Soc escriptor perquè un dia vaig llegir uns contes d'Andrei Platonov, que em van commocionar. Soc escriptor perquè en reconèixer el trasbals vaig voler esbrinar-ne les causes i vaig rellegir, analitzar, racionalitzar la lectura. El resultat, que estava cantat, em va sorprendre. Tot, anhels, il·lusions, intriga, tristeses, alegries, ens és donat pel miracle de la paraula transformada, de la paraula en tensió, de la paraula dita amb intencionalitat artística. Llavors vaig comprendre què volia dir una novel·la són paraules. I vaig entendre què diferencia un text d'un text literari.
la intencionalitat del llenguatge, la voluntat estilística, l'estil. Em vaig adonar que tot en literatura és fruit de l'estil, de la manera com fem servir el llenguatge per dir el que ens veiem abocats a dir per no rebentar. Em vaig adonar que l'ànima de l'escriptor s'arrauleix en el llenguatge que fa servir i que en la vella dicotomia aristotèlica la forma és el fons quan treu el nas. I que en l'obra d'art tot és fons i forma de manera indestriable. Tan important és l'esperit resultant com la matèria de què està fet. És el miracle de percebre la matèria de l'esperit. Per tant, jo sóc estil. La meva biografia no és en els detalls més o menys anecdòtics que viuen els personatges, com deia fa poc l'Àlex Broc. Em reconec en les paraules dites i en la manera de ser dites. Parlar de l'estil és parlar del llenguatge, és parlar de la llengua. L'escriptura és un afer de l'ànima. Per això, per l'escriptor, la llengua és la seva pàtria. I mirar d'assegurar la pervivència de la llengua per mi ja és una raó de pes per treballar per la independència política del país, que tampoc no en garantirà la pervivència, però que hi ajudarà. Sé que no estic sol en aquest anhel. A més de les raons de dignitat política, social i històrica, vull una llengua que no hagi d'estar lluitant amb l'aigua al coll per sobreviure. Vull que visqui en pau, en igualtat de condicions amb les llengües que tenen un estat propi que les defensa, les protegeix, les alimenta, les enalteix i prestigia. Vull una llengua que no hagi de demanar ni perdó ni permís pel sol fet d'existir. No vull que li discuteixin les poques i tímides lleis que la protegeixen. Vull que els seus parlants visquin sense els complexos que els porten l'autoodi i la renúncia lingüística perquè no es molesti el veí, o encara pitjor, per una pretesa i malentesa bona educació. Vull que la meva llengua sobrevisqui amb salut en aquest món de la globalització uniformadora i no vull haver d'estar parlant constantment d'aquest tema. 6 o 7 raons més per treballar per la independència. I en parlo ara perquè tinc esperança en la gent. Fixeu-vos en els que organitzen i costegen les consultes populars per la independència. Fixeu-vos en tots els que hi van a votar, siguin quin sigui el seu vot. Per això m'alegra que el Parlament s'hagi posat les piles admetent a tràmit la proposta de consulta popular sobre la independència de Catalunya. Que sigui Espanya qui, en ple segle XXI, prohibeixi que la gent pugui expressar la seva opinió sobre aquest tema. Perquè, com diu Vicenç Villatoro en un article que no té pèrdua, el que els fa por és que la gent que fins ara no hi havia pensat es faci la pregunta i pugui reflexionar. Els fa feredat que la gent pensi i s'aparti del pensament únic. També la meva pàtria és la literatura. La literatura suposa un món inacabable que comença, per simplificar, en Homer i que es manté amb l'última obra acabada de publicar en qualsevol llengua. La literatura que alimenta l'escriptor és la pròpia tradició literària i les tradicions adquirides per l'afany cultural, individual i social. De vegades anant pel món, per causa del meu passaport, hi ha lectors que em pregunten sobre la meva tradició literària i em citen noms il·lustres com García Márquez o Cortázar. Evidentment que conec la tradició literària espanyola i l'estimo profundament, com la francesa o l'alemanya o l'hongaresa, profundament. Com a persona culta sé buscar en moltes tradicions i no en tinc prou amb la meva. També sé que voler aspirar a una alenada universal no es pot fer des del buit, sinó des de l'arrelament a un lloc i a una gent. Per tant, he d'explicar a aquests lectors que la meva tradició literària arrenca amb Llull, els trobadors i Marc, continua amb Joanot Martorell, Guimerà, Verdaguer, Oller, Foix i Espriu, Riba, Estellers, Rodoreda, Calders, Montcada, Barbal, etc. I tants més que no cal dir-ho.